i continuï sent la llengua vehicular dels aprenentatges. Afirmem que considerem l'ensenyament un element clau de país i per això refermem el nostre compromís per una escola catalana, de qualitat, equitativa, que tingui ben present la cohesió social i que tendeixi a l'excel·lència. Que les llengües no han de ser mai percebudes com un problema, sinó com una oportunitat. Volem que en acabar els seus estudis obligatoris, l'alumnat de Catalunya sigui com a mínim trilingüe. Això vol dir que sigui competent i que ho demostri en català, castellà i una altra llengua estrangera. En el món global en què vivim, el coneixement de llengües ens obre portes i ens fa competitius. Que separar l'alumnat de les nostres escoles per raons lingüístiques seria un error pedagògic molt greu, que comportaria riscos molt elevats de fractura social. Que és el nostre Parlament a qui correspon, d'acord amb les seves competències, dissenyar el model educatiu que es consideri més idoni per assolir els millors resultats i que és el govern a qui correspon fer complir les lleis del Parlament. Per això, Som Escola CAT demana al nostre govern que no cedeixi en cap dels aspectes que s'expressen al títol 2 de la Llei d'Educació de Catalunya, la LEC, pel que fa a la política lingüística, i li recorda que compta amb el nostre suport per defensar-nos. Subratllem que l'avantprojecte de la nova llei d'educació, l'OMSE, del ministre Wert, és inacceptable a Catalunya perquè proposa una contrarreforma educativa retrògrada, recentralitzadora, harmonitzadora, inútil i que no serveix per preparar l'alumnat català per fer front als reptes que la situació actual planteja. Que l'avantprojecte de llei esmentat representa una ofensiva global contra la possibilitat d'establir currículums adequats a la nostra realitat. Conculca la capacitat del Parlament de Catalunya per decidir sobre el model educatiu i no respecta el que ha legislat el nostre Parlament a partir d'un amplíssim consens polític i social. Que l'obsessió malaltissa i preconstitucional del senyor Wert envers la llengua catalana es concentra a equiparar-la a la categoria d'especialitat, al mateix nivell que la tercera llengua estrangera. Anima a obrir definitivament la porta a la segregació de l'alumnat per motius de llengua dintre del mateix centre educatiu i preveu la subvenció de centres de titularitat privada que s'avinguin a fer l'ensenyament en castellà. En conseqüència, Som Escola CAT manifesta el seu rebuig frontal a aquest projecte de llei, l'OMSE, i constata que la gravetat del moment és màxima. Mai ningú no s'havia atrevit a proposar-nos que esborréssim 35 anys d'escola democràtica catalana, avalada i reconeguda com una experiència d'èxit. Som Escola CAT demana al nostre govern la màxima contundència en la defensa d'un patrimoni pedagògic que hem construït entre tots. Som Escola CAT es compromet a continuar treballant units, la societat civil i tots els centres escolars i educatius de Catalunya, en defensa de la nostra escola, que és garantia de futur pels nostres joves i per al país sencer. Per un país de tots, l'escola en català.